Bona tarda a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts. Em diuen que bé, avui aquesta plataforma ens hem trobat aquí un munt de gent. Moltíssimes gràcies per ser-hi abans de res. I benvingudes, us deia, a la conferència del cicle de conferències de La Montmaison, els lideratges de les dones en entorns masculinitzats, que organitza l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. D'aquí a no res, us presentaré les persones que avui ens acompanyaran i que podrem debatre totes juntes i també l'espai que després tindrem de poder relacionar-nos, de poder fer un diàleg. Però abans que res, m'agradaria poder donar la benvinguda i agrair avui a la presidenta de la Diputació que sigui amb nosaltres, la senyora Núria Marín, perquè això de la virtualitat i que ara som everywhere, doncs mira, fa que en aquest moment sigui a Cervelló justament perquè es fa un homenatge al president Tarradellas i un cop hagi volgut estar aquests minuts amb nosaltres, s'ha escapat ara per ser avui aquí en aquesta conferència, presidenta, i després haurà de marxar. De manera que li agraïm moltíssim que hi sigui i abans de res li voldríem donar la paraula perquè obrís l'espai. Gràcies, presidenta. Molt bé, bona tarda a totes i moltes gràcies, Sílvia, per acompanyar-nos en aquesta trobada i en aquest cicle de conferències que organitza, com deies, no? La Montmaison, aquest espai de referència d'innovació de la Diputació de Barcelona, sobretot i especialment en polítiques de gènere. En aquesta sessió doncs, abordareu els lideratges de les dones en aquests entorns una mica masculins i la taula i aquest acte també sorgeix d'una trobada. Ho explico perquè jo crec que les coses s'han de dir, no? Que vam tenir amb la Cristina Manresa, aquesta fantàstica comissària de Mossos d'Esquadra, en què parlant de la seva feina, de la situació que s'enfronta a diari, vam compartir també doncs, les formes diferents d'actuar que tenim entre els homes i les dones doncs, habitualment. No? I vam coincidir en que nosaltres, les dones, aportem possiblement, no?, alguns valors diferents, aquest lideratge, com són la flexibilitat, com és la cooperació, de vegades també la credibilitat, la confiança, valors que entenem que són molt necessaris en entorns masculins, ja que ens ajuden a veure també o fer veure, no?, als nostres companys que hi ha maneres també diferents de liderar. I ens va semblar que seria útil aprofitar precisament aquesta experiència de la Cristina i d'altres dones, com és el cas, no?, de la Candela Kayek, una dona fantàstica, també una dona molt potent des d'una perspectiva, no?, de la salut, o la Nathalie, la Nathalie Detrick, que és una empresària, que, bueno, una persona que coneix perfectament, no?, que és un lideratge en un món també molt masculí, com és el món de l'empresa. Bueno, totes tres, no?, treballen en entorns molt, molt ocupats per homes i pensaven que era bo, no?, reflexionar sobre aquesta manera d'exercir el lideratge i també els reptes als quals s'enfronten, ens enfrontem, no?, cada dia. I el millor marc per fer-ho, doncs, pensaven que era aquest Lab Montmaison, no? La Diputació en aquest mandat s'ha volcat a impulsar polítiques transformadores i la resposta a la crisi sanitària doncs, també ens obliga a redoblar-les. L'element ha estat aquesta transformació social que passa també per aquesta transformació en la manera d'exercir el lideratge i en aquest moment, no?, i en aquest context d'empoderament de les dones s'ha obert pas també no només aquí a Catalunya sinó en tot el planeta. I aquest feminisme s'ha situat en l'agenda més que mai i volem constatar aquests espais de lideratge encara estan molt masculinitzats. Els poders públics hem de treballar des del nostre paper perquè la participació política, l'econòmica i la social de les dones doncs, reflecteixi realment una igualtat real i això doncs, requereix moltes coses. Segurament requereix formació, requereix capacitació, requereix xarxes de dones i també visibilitzar referents. I ens calen precisament eines, aliances per fer front a aquest sostre de vida
de vidre no només en el moment d'accedir a les càrrecs de lideratge, sinó també a l'hora de mantenir-nos en líders, en un espai dominat per un discurs, per unes maneres d'exercir el lideratge encara molt impregnades d'androcentrisme. Tenim un gran repte perquè el lideratge de les dones és fonamental i té una influència molt important sobre el contingut de les agendes com sobre les mesures i les accions adoptades. A més, hem de visibilitzar el valor de les experiències i d'aquestes trajectòries de dones en posicions de lideratge, perquè les dones, quan ocupem càrrecs de lideratge, exercim un paper molt important de model per a altres dones i podem convertir-nos, de fet, en inspiradors en aquesta palanca transformadora que ens obri a portes. Per això, com us deia al principi, avui doncs, volem conèixer dones referents, dones que transformen el món del lideratge, que permeten avançar en processos de transformació social en àmbits tan diversos com és el que abans deia, no? De la seguretat, de la salut o de l'empresa. Volem, com ens va dir la vicepresidenta Carmen Calvo, que fa, no sé, aproximadament 6 mesos durant la inauguració del Lab Bonmaison, ens deia seguir destil·lant pensament propi i ens deia no hem d'acceptar el conjunt d'estructures que ens hem trobat, sinó que les hem de transformar. I per això hem de construir aquestes xarxes entre nosaltres, entre les dones. I en aquest cicle, precisament tenim aquesta voluntat d'aprendre de dones que són referents, de dones que amb la seva manera de fer són capaces de canviar visions i maneres de fer en entorns molt masculins. En definitiva, doncs dones que ens ajuden a generar també espais de transformació social i política. Jo, deixeu-me, per acabar, simplement que us doni a totes les... us agraeixi la vostra presència, que agraeixi també doncs, a la diputada, a la nostra Alba, que està treballant d'una forma incansable, no? per aquests temes des de l'inici d'aquest mandat, perquè, bueno, i a tot l'equip que està aquí a la Diputació i que és un equip fantàstic i unes grans professionals, perquè aquí a la Diputació sabem que la transformació social de tots els nostres pobles i de les nostres ciutats no és possible sense aquesta igualtat de gènere i sense aquesta equitat i aquesta justícia. Així que estic molt contenta, em sap molt de greu no poder estar amb vosaltres fins al final, però com deia Sílvia, avui doncs, he fet aquí un KitKat, no?, per poder estar amb vosaltres i agrair-vos personalment doncs, la vostra implicació i tot el treball que fareu doncs, a les propers minuts i que espero que tothom estigui tothom molt satisfet. Moltes gràcies. Gràcies, presidenta, per aquesta obertura de la sessió d'avui, d'aquesta conferència. Molt breument, només amb una línia, els presento la Cristina Manresa, que és la cap de la Regió Policial Central dels Mossos d'Esquadra. Ara, abans de començar a recordar quan fa tants i tants anys que ella i la senyora Teresa Laplana eren les dues úniques dones que tenien un comandament en els Mossos d'Esquadra en els seus inicis. I era absolutament una sorpresa i sorprenent alhora que hi haguessin dones i a més poguessin comandar. Després la presento més àmpliament. Ens acompanya avui també la doctora Candela Calle, que és directora general de l'Institut d'Oncologia. Gràcies també, doctora Calle. També la presentarem més àmpliament. I la senyora Natalie Detrick, que és empresària de Next to People Consultores. I em presento, jo em dic Sílvia Coppolo. Soc periodista, però avui jo crec que estic encantada d'estar aquí perquè dirigeixo l'Observatori de Lideratge en l'Empresa a la Universitat Pompeu Fabra, BSM, i en perspectiva de gènere, just fa res, un parell de mesos, hem acabat una recerca on hem vist que les dones en situació de crisi lideren millor. Ho han dit les dones directives de manera unànime de tota la mostra i ho han dit majoritàriament
també als homes. Ja hi anirem. Abans que res, ens n'anem en el primer element que volíem posar al debat. En el ben entès de que poden intervenir durant tota l'estona. Si van escrivint coses al xat, doncs també les intentaré d'anar introduint en la conversa, però bé que podem deixar un espai al final per poder-ho fer. A veure, tenim tres àmbits. L'àmbit, diríem, d'un servei públic, la policia, l'àmbit de la salut, l'àmbit de l'empresa. Després anem a les carreres més àmplies. Però des de cadascun dels vostres àmbits, a l'inici, allò diu, aquesta noia tenia dos problemes, aquesta noia jove, com us vau introduir, com vau tenir clar que realment volíeu assumir espais de responsabilitat, volíeu ser-hi, com van ser els primers temps? No sé qui vol començar. La Cristina Manresa, que ha estat molt culpa d'ella, diríem, i dels seus comentaris amb la presidenta Marín, que avui féssim aquesta jornada. Endavant, senyora Manresa. Doncs moltes gràcies per aquest espai. Les paraules de la presidenta, meravellós. Nosaltres tenim l'oportunitat d'haver treballat amb ella des de fa molt de temps a l'Hospitalet i gràcies per haver organitzat aquesta jornada. Doncs en els inicis, la veritat és que jo vaig entrar molt jove. Entro amb 21 anys al cos de Mossos d'Esquadra i no m'ho imaginava mai que podria arribar a ser comissària. Jo crec que nosaltres som d'una generació de dones, ara tinc 53 anys, en el que les nostres mares, i parlo per la meva, sempre han estat empenyent i sempre com un mantra jo he sentit a casa, Cristina, sigues el que vulguis ser, si els altres poden, tu també. I sí que és veritat que mica en mica vaig anar ascendint dintre del cos de Mossos d'Esquadra, és una carrera llarga perquè passes per tots els escalafons i fins a arribar a comissària. Com deia Sílvia, quan vaig sortir comissària vaig estar 8 anys que vaig ser l'única comissària i sí que veritablement eren moments en els que, primer, no tenia gaires referents, d'això ja fa anys, no tenia gaires referents dones i me sentia molt sola. Per sort, jo penso que això ha anat canviant. Suposo que això ho anirem introduint després a mesura que avanci el debat. Això ha anat canviant, tenim més dones referents i tenim més xarxa al voltant que ens fa ser més fortes per continuar en aquesta trajectòria professional. I què diria la... Gràcies, I què diria la doctora Candela Calle? Com van ser els inicis? No sé si la sentim. Gràcies, Sílvia. El primer volia agrair a la Diputació i molt especialment a la seva presidència aquesta iniciativa i a tu també, Cristina, que és una mica culpable. Parlant d'aquest entorn on la Cristina i la Núria hem compartit molta visió a Hospitalet, la veritat que és molt fàcil. Jo sí que m'agradaria explicar una cosa. Jo soc metge. I quan era petita, i des de molt petita, volia ser metge. I volia ser metge perquè m'agradava moltíssim el que era la relació amb les persones. Jo volia cuidar, estar a sobre de les persones, i vaig començar a fer assistència treballant en un entorn de drogues i en un entorn de presons, un entorn molt dur. I d'una forma, jo diria, fortuïta, vaig haver d'enfrontar-me al lideratge de 26 persones, tenint 26 anys. I vaig pensar, ostres, que això m'agradava. I vaig pensar, què fa un metge liderant persones que jo el que volia era curar i ara estic aquí dirigint i estic mirant comptes d'explotació i estic enfrontant-me a conflictes. I vaig pensar de seguida que seria capaç de tirar endavant el projecte. I vaig pensar que el primer important era que em tenia que formar. Perquè què feia un metge? Portant equips i liderant ja un equip. I de seguida vaig fer un màster per empoderar-me, perquè vaig pensar que el primer que tenia que fer era estar segura i estar segura amb mi mateixa per enfrontar aquest repte.
Però després vaig anar fent anys. Jo crec que sóc la més gran del grup, eh? Jo ja tinc 60 anys i vaig ser mare. I vaig ser mare en un entorn molt competitiu, en la qual era l'única dona del comitè de direcció. I, per exemple, em vaig enfrontar en un tema de que als 15 dies de tenir la primera filla em van convocar a un comitè urgent i extraordinari. I tenia dues oportunitats, no? O dir, no, em quedo a casa perquè tinc que cuidar la meva filla, o faig el possible per anar a la reunió. I vaig anar a la reunió. I amb aquests dos temes, m'imagino que després tornarem a parlar, que és per un costat la formació, per un costat tenir molt clar el que vols fer i per l'altre costat la perseverança. Perquè si som perseverants, som capaços d'arribar on volem. Porto 35 anys, no?, de trajectòria professional, en primera línia de gestió sempre, i sempre recordo els inicis, i sempre recordo els inicis amb aquests dos exemples. L'exemple de l'important que ha sigut per mi la formació i l'important que ha sigut per mi la perseverança. M'imagino que tornarem a aquests temes. Gràcies, Sílvia. Moltíssimes gràcies, doctora Candela Calle. Ens agradaria també veure una persona que sempre ha estat en el món empresarial, com la senyora Nathalie Detré. De quina manera va fer els seus inicis? Perquè hem viscut, ara hem vist ja com espais personals diferents i professionals també. Com van ser els seus començaments? Molt bé, doncs bona tarda. També agrair a la Diputació, agrair a vosaltres, a Candela, a Cristina i a tu, Sílvia, perquè és un plaer i és un honor estar aquí aquesta tarda amb vosaltres. Mira, jo vaig començar, jo tinc 55, eh? Com cadascun dona l'edat, jo també, 55. Vaig començar fa 30 anys, evidentment com a consultora, sempre he estat en l'àmbit de la consultoria i evidentment treballant per empreses, tant en projectes de consultoria com en projectes de formació. I vaig estar envoltada d'homes, és a dir, en aquella època, no només a la meva empresa en la qual jo treballava, sinó sobretot a l'empresa del client, doncs era un món molt masculí. I fins i tot, a mi el que em va passar és que et vas masculinitzant una mica, perquè intentes, sense voler, mimetitzar-te amb l'home, que és la figura que tu veus, per tal d'avançar en els teus objectius, en els teus reptes. Jo crec que no em passa solament o no m'ha passat solament a mi, però sí que pensant una mica ho recordo, no? Amb el temps i amb la maduresa també m'ha fet veure cada vegada més clar que, bueno, que nosaltres tenim que mantenir aquesta postura d'honestitat, sobretot d'autenticitat, d'anar per davant amb transparència. No dic solament nosaltres dones, també els homes, però deixar molt de banda allò que a vegades és molt masculí, no? Lo del personatge i la persona, no? Les dones tenim algo que ens agrada molt estar centrades en la persona, diguem, és molt important per nosaltres com a lideratge en femení la part de la persona i llavors, bueno, pues, aquest model, els models de negoci amb la part empresarial sempre han estat tradicionalment models masculins. I fent una metàfora, sempre hem posat l'accent en l'ull masculí. L'ull femení estava pràcticament tancat, no? Bueno, ha costat, però realment estic d'acord amb el que deia la presidenta i que el lideratge femení és el que es requereix en el segle XXI i després d'aquesta pandèmia encara s'ha posat més en evidència. Llavors, primer consell, no perdem mai la nostra feminitat, la nostra essència, perquè llavors és quan pots aportar molt més valor. Gràcies, doncs, també, Nathalie Detré. Ens quedem amb aquesta idea que penso que té a veure també amb el que deia la presidenta al començar, no? La importància, diríem, de les dones que estan fent feines i les desenvolupen i arriben a llocs de comandament en entorns masculins o masculinitzats, en tant que poden anar creant models. En absència de models, probablement, doncs, quan vostès mateixes eren joves, jo també era més jove, doncs els models que teníem al nostre costat eren masculins i llavors notàvem que allà hi havia com, no?, un difícil encaix, és a dir, no vull ser com aquests homes, però com ho faig per dirigir si realment el model que tinc de dirigir
cloc és només el d'aquests homes, és a dir, com encabeixo en realitat què sóc, què penso. Els presento una mica més les nostres convidades. Per exemple, la senyora Cristina Manresa Llop, que ho dèiem abans, que és comissària del cos de Mossos d'Esquadra des del 2009. I la data, diríem, no és, diríem, superficial, és important. El juny del 2019 es va convertir en la primera dona al capdavant de la Comissaria Superior de Coordinació Central dels Mossos, mare d'una filla de 21 anys i resident a Catalunya, és diplomada en Criminologia i llicenciada en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona. I ha fet el postgrau del Programa Superior de Direcció i Gestió de la Seguretat Pública a la UOC, té formació en lideratge per a directius a ESADE, va entrar a la Policia Catalana dels Mossos d'Esquadra l'any 91, en la quarta promoció, i va arribar a comissari, òbviament, passant per totes les categories. Ha estat la cap de la Regió Policial Metropolitana Sud i ha dirigit el Pla de Seguretat del Mobile des del 2013. Del maig del 2017 al maig del 2019 va ser la cap de la Regió Policial Metropolitana Nord, la més gran de Catalunya. L'han condecorada, li han donat molts premis per la seva tasca professional. I alhora hi trobo interessant també d'afegir que és membre del Comitè d'Ètica de la Policia de Catalunya i ha participat en activitats de formació i docència. El juny del 2019, el nou comissari dels Mossos d'Esquadra, Eduard Sallent, va escollir a Manresa com a número 2 del cos. Bé, coneixem una mica més ara ja la Cristina Manresa, després farem el mateix amb les altres convidades. Hem vist una mica com érem als inicis, però ara fem un salt. Cloc, ens situem al juny de 2021. Què ha canviat? Què és diferent? Senyora Manresa. No la sentim? El micro, que està mut. Ara, perfecte. Perdó. No, que és fantàstic perquè veig a totes les participants i hi ha dones molt, molt interessants i molt potents. Tenim aquí la Rosa Gubianes, que és inspectora del cos de Mossos d'Esquadra, que és la representant, no la Rosa, de la CAP de la Unitat d'Igualtat i d'Equitat del cos. Hem fet molta feina, per exemple, començo per ella. Ara tenim una unitat d'igualtat i d'equitat, hem fet una diagnosi, ella treballa les polítiques d'igualtat dintre del cos i estem fent propostes serioses perquè canviïn coses. Això abans era de vegades un somni, de vegades eren propostes i ara jo crec que... Senyora Manresa, jo li he de dir, quan em fa propostes serioses perquè canvien coses, m'ha de dir les propostes i les... I les serioses. Sí. Bueno, doncs que, per exemple, que hi hagi dones a tots els serveis, encara tenim serveis en el cos de Mossos d'Esquadra on no hi ha dones. Com per exemple, quin? Per exemple, la unitat de drons, per exemple, el GEI, el grup d'intervenció immediata, especial d'intervenció. En aquest sentit, estem lluitant doncs, perquè això continuï i per anar trencant sostres de vidre, que penso que d'això també en parlarem. Jo crec que el que ha canviat és que hem trencat el sostre de vidre. Una altra cosa és que un cop el trenques, el difícil també és mantenir-te. Jo vull insistir sobre aquesta idea perquè sí que cada vegada veiem més dones en llocs de poder i totes ens alegrem i ens felicitem. Ostres, mira, salut, ara han entrat 4 dones. Ostres, mira, a la policia la Cristina està a la segona. I així en altres àmbits masculinitzats. Però després ens hem de mantenir. I jo crec que de vegades manca aquesta xarxa i aquest recolzament doncs per part d'homes i de dones. Jo crec que el que ha canviat, ara podríem dir així, ara em ve del cap això, després continuem, si vols, desenvolupant. Agafo aquesta idea, gràcies sí. A Cristina, que ens diu la senyora Manresa. Quan anem a estudiar els informes de la bretxa salarial,
Observem que la bretxa salarial entre homes i dones és superior en dones de major edat, en sectors masculins i en nivells de comandament més alt. I un dels arguments, diríem, que sempre veiem, en un àmbit acadèmic i també el treball, diríem, és que les dones defensen pitjor la seva carrera professional i negocien pitjor perquè hi hauria un marc mental, social, cultural, antropològic, que aquelles dones que estan negociant d'una manera potent la seva carrera professional serien vistes com bones professionals, però no agraden personalment, no? Com si fossin una mica les madrastres del compte, de manera que tirarien enrere pitjor. Segurament us ha passat a vosaltres, però en molts casos ens ho podria dir segur la presidenta de la Diputació, però moltes senyores que veig aquí amb responsabilitat, de vegades quan s'ofereix un lloc de responsabilitat a una dona, ella es pregunta, ho sabré fer? I ell es pregunta, com és que no han vist fins ara que ho faria molt bé? Per tant, vaig aquí, a aquesta idea. Un dels motius vostès han viscut, que és la falta de defensa i de negociació bé de la carrera professional, allò que ens diuen algunes autores. Women don't ask. Què diu la Nathalie Detré? A veure, què el diu? Bé, és veritat que això va per barris. Jo dic, des de l'any 89, que vaig començar el juny del 2021, hi ha moltes coses que han canviat, però això va per barris, perquè les cultures, en el món empresarial, la cultura empresarial i els valors de cadascuna de les empreses impacta molt. L'estil de lideratge de qui hi ha a damunt també impacta molt. Jo, per exemple, formo part d'una associació molt potent de dones que està a tota Espanya, que es diu EGECON, Ejecutives i Consejeres, però és una associació on donem cabuda també als homes. Estem, dient una mica seguint amb el que deia la Cristina, fent una xarxa superpotent. Hi ha unes dones potentíssimes en aquesta associació, hi ha molts referents de dones que estan començant a ser molt més visibles per d'alguna manera impulsar aquest ull femení. És a dir, necessitem utilitzar la nostra feminitat, però no solament per el fet de ser dones, perquè els homes i les dones tenim una part femenina i una part masculina. Llavors, l'equilibri està en que tots podem potenciar amb les essències, d'alguna manera. Això sí, és important. Jo crec que la gent del canvi és la pròpia dona. I aquí, el que deies de negociar contracte, és veritat. Si fem una enquesta o fem un examen amb una dona, la dona dirà, ui, jo, seguro que saco un 6, no? Si fas l'examen amb un home, dirà, ui, jo he sacat un 8. I al final de l'examen, quan busques les notes, la dona ha tingut un 8 i l'home ha tingut un 6. Però l'home tan panxo, tan content. És a dir, ens falta creer-nos-lo massa a nosaltres mismes. No sé com dir-ho en català. Ens ho tenim que creure, perquè les primeres que ens autolimitem som nosaltres a nosaltres mateixos. I això és com una creència limitant, no? És com algo que tenim aquí al cap. També té molt a veure l'educació, evidentment. I tenim que fer aquest treball molt personal per començar. Però hi ha grans referents i grans dones que estan obrint moltes barreres. La senyora Nathalie Detré té arrels belgues, es va llicenciar en Ciències Econòmiques i Empresarials a la Universitat de Barcelona i va fer el programa de direcció general a l'IES. Ha estat durant 17 anys sòcia, vicepresidenta i directora general de Barna Consulting Group. Abans ens hem referit a l'empresa, n'és sòcia fundadora de Next to People Consultores. És autora d'un llibre que té un títol preciós, Alas de Mariposa, les claves de la transformació personal i professional. I ja va a la seva novena edició. És conferenciant, consultora, formadora i coach en els àmbits d'un desenvolupament directiu, un desenvolupament comercial i transformació personal. I li agrada dir que se sent com una papallona en continu procés de transformació. M'agafo la idea que vostè ha dit, senyora Detré,
qui ha d'actuar com a agent del canvi són les mateixes dones. Llavors, senyora doctora Calle, jo avanço, diríem, tot i que vostè pot referir-se a alguna cosa que ja hàgim comentat quan vulgui, però per anar introduint més elements. Hem vist en els estudis que quan les situacions són complicades, quan hi ha situacions de crisi, com la que hem viscut i encara vivim fins ara, habitualment les dones lideren millor, però a més, ho vam veure al començament de la pandèmia, les dones lideraven millor els països. O dit d'una altra manera, aquells països que estaven liderats per dones estaven tenint una reacció i prenien unes decisions millors per contrarrestar la pandèmia. Alhora se sap que quan aquestes situacions de crisi passen, en comptes d'haver-hi el sostre de vidre, el que hi ha és el precipici de vidre. És a dir, se les deia, molt bé, reina, i llavors bzzm, se les faria lliscar cap avall, novament, el lloc que ocupaven anteriorment i un cop solucionat el problema, s'hi tornarien a posar els homes. Li he posat uns quants elements al damunt de la taula, doctora Calle, perquè ens digui com ho veu. Sílvia, jo penso que és absolutament cert, no?, el que estàs dient, i comparteixo absolutament el que ha dit la Nathalie i la Cristina, i també estic meravellada perquè tenim, com deia la Cristina, companyes molt potents. Tinc dos companyes a la feina, la doctora Erasso, la doctora Milà, però està també la Rosa Fiol, no?, que és la presidenta de les empresaris d'Hospitalet, sí, la Sílvia Folch, la Sílvia Folch, que és regidora de l'Ajuntament de Masnou. A veure, Sílvia, jo crec que hi ha evidència científica, no?, de que les dones tenim unes qualitats específiques, que tenim més capacitat de liderar equips. Tenim un sentiment, no?, respecte a la relació de persones i sabem gestionar les emocions, que en moment de crisi són capaços d'alinear a tothom cap a l'objectiu aconseguit. Tenim una escolta més activa, tenim molta més empatia. Abans ho deia la Nathalie, els homes i les dones no som iguals. Nosaltres tenim molt més desenvolupat el que és el cuidado. I quan estem parlant de liderar empreses, estem parlant de liderar persones, no? I s'evidencia que quan creem cultures en la qual els valors formen part d'aquesta dinàmica, no?, de la institució, al final aconseguim millors resultats. Però no tan sols resolvem problemes emocionals o de clima laboral, sinó que els resultats econòmics, el resultat de reptes, el resultat de posicionament, no?, de les institucions també és molt millor. Però què ens passa? El que deies tu, no, Sílvia, ens costa més arribar, perquè ens costa més arribar. Sí que és cert, no? Jo porto ja 35 anys treballant i per mi el sostre de vidre ja no és una realitat, però sí que és una realitat per molta gent que ara comença. I sí que és una realitat que quan estàs en el joc s'has de demostrar més el que fas i que te sents molt més observada, no? Perquè a l'home se li supone i la dona ho ha de demostrar. I moltes vegades, quan m'hem arribat, ui, és que li agrada molt sortir en la foto, és que li agrada molt que se l'entrevisti, és que li agrada molt les xarxes, és que li agrada molt a l'home, no li fan aquest comentari, no? A la qual torno a lo que he dit abans. Això no ha de ser per nosaltres una barrera, no ha de ser per nosaltres una dificultat. Al revés, ens hem d'empoderar. I la manera d'empoderar-nos és creient-nos, però també generant aquesta cultura positiva amb la gent que tenim al voltant. Perquè les dones mai ens oblidem que no fem les coses soles. Parlem en plural. Som capaces de posar els membres dels nostres equips també com motiu important de lo que hem aconseguit, no? I penso que això és molt important. I per acabar, Sílvia, jo penso que també les que estem aquí, no?, que tenim totes unes edats, tenim un repte molt important, que entenc que després també retomarem aquest tema, que és de quina manera la gent jove que ara comença són capaços de ser model de referència, per lo bo i per lo dolent, per també compartir aquelles coses que no hem fet bé, perquè jo reconeix coses que no hem pogut fer bé, no? Però tenir aquesta empatia, no?
en la gent que comença és molt important, no? Perquè les dones joves actuals no ho tenen fàcil, i no ho tenen fàcil perquè sí que és cert que hi ha llei d'igualtat, sí que és cert, no?, que celebrem el 8 de març, però estem en un entorn, no?, econòmic, social i polític, doncs probablement molt, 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 molt complicat. M'agafo aquesta idea, les dones ho han de demostrar. Jo, si m'ho permet, doctora Calla, li diria als homes ho han de demostrar una vegada o se'ls hi suposa, les dones ho han de demostrar cada dia. Com si el que haguessin fet com el dia anterior hagués desaparegut i ja que volen mantenir-se en un lloc de responsabilitat haguessin de continuar demostrant-ho. I a propòsit del que deia abans, no sé si era la senyora Manresa o la senyora Detri, pensava en aquella dada de les audicions musicals. Quan s'han d'escollir violinistes, pianistes, etc., i es fa doncs, una prova a veure com toquen l'instrument diverses persones, si l'audició es fa a cegues, és a dir, només se sent el so, però no se sap qui el toca, resulta que ràpidament es veu que hi ha d'un 30 o un 55% de dones que toquen els instruments que si realment se'ls està veient. És a dir, quan veus que darrere del violí hi ha un home, la tendència, tant d'ells com d'elles a l'hora d'escollir, és anar cap a l'home. Quan només se sent el so, per tant, l'eficàcia, diríem, la qualitat de la feina, llavors hi ha moltes més dones. Continuo amb alguns elements que hem dit, però abans presento una mica més la doctora Calle. La doctora Candela Calle és doctora més, no només llicenciada, doctora en Ciències de la Salut per la Universitat Internacional de Catalunya i es va llicenciar en Medicina i Cirurgia a la Universitat de Barcelona. És alhora diplomada en Alta Direcció d'Empreses per l'Escola Superior d'Alta Direcció d'Empreses d'ESADE i Màster de Recerca en Salut per la Universitat de Lleida, alhora, com us deia abans, que doctora per la UIC. Del 93 al 2000 va exercir com a directora executiva dels serveis sociosanitaris i de salut mental de la Corporació Sanitària Parc Taulí. Del 2020, fins a 5 anys després, va ser sòcia directiva de Pearson Consultoria i Gestió, on va fer serveis de consultoria i gestió al sector sanitari, sociosanitari, de salut mental i de sector social, també. Després va ser la subdirectora de gestió clínica i mèdica i planificació a l'Hospital, planificació de recursos de Sant Pau, després gerent de l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida i, com us deia abans, actualment és la directora general de l'ICO, que és un centre de referència i de prestigi, càrrec que exerceix des de el 2010, que va compatibilitzar des del març del 2016 al juny del 2018 amb el càrrec de directora gerent de l'Institut Català de la Salut. Vaig a un altre element molt polèmic i ja el formularé d'una manera també polèmica. Quotes. Quotes per què? Pels homes o per les dones? Perquè si diem que hi ha tants homes preparats com dones preparades i la universitat ens vindria a ensenyar que hi ha més dones preparades que homes preparats, si realment hi ha més homes en els llocs de comandament, potser és que s'estableixen quotes d'una manera inconscient? Què s'ha de fer amb les quotes? Què diu la senyora Manresa? Mira, proporcionalment, el cos de Mossos d'Esquadra i crec que en la societat també el percentatge de dones amb estudis superiors és més alt i també ens preguntem això. Què passa aleshores si tenim més dones amb estudis superiors que no estan dirigint el cos, que no estem en llocs de responsabilitat? Doncs perquè aprofito aquesta dada, perdona, vale. Senyora Manresa. Sí, sí, sí. Hi ha moltes més dones que rebutgen els càrrecs de responsabilitat que els hi ofereixen o ja no els hi ofereixen? Sap? És a dir, no estan a dalt perquè diuen no, no podré, tinc nens. Els nens en general no se'ls fan les dones soles. Diguem, els homes hi intervenen, poca estona, però hi intervenen. Diríem, però després són responsables de la coeducació. Rebutgen les responsabilitats superiors? Abans la presidenta ho deia, les estructures estan muntades perquè en els llocs d'alta direcció estiguin els homes. Però aquestes estructures es poden canviar.
Sí, es poden canviar els horaris. Ara amb el teletreball, amb aquestes noves tecnologies, es pot treballar des de tot arreu. Primer seria això. Jo, com a comandament, i això ve de la pregunta anterior, quan alguna dona li he dit, escolta, mira, m'he fitxat en tu, crec que estàs molt preparada i vull que portis el comandament d'aquesta unitat, la resposta sempre és la mateixa. Ostres, vols dir? Doncs jo no sé si estaré prou preparada. Deixa-m'ho que m'ho consulti, deixa'm que m'ho pensi. Sempre, i moltes altres coses, sempre seria aquesta resposta. Quan la mateix càrrec li oferta a un home, el que dèieu abans, sempre és, home, i tant, ja fas tard, no? Ja estava esperant que me l'oferissis. Això passa sempre. Per tant, l'educació ens ha marcat molt en l'estar en segon lloc, en el no fer soroll, ser humils per ser acceptades. Sí que és veritat que jo crec que les noves generacions, i tens molta raó, Candela, han trencat una mica aquestes barreres. I és una mica, aquí estic jo i estic empoderada i jo ja no vaig dissimular ni parlant en segon terme. Però sí que és cert que de vegades ens ofereixen el càrrec i quan te l'ofereixen, moltes vegades és el que tu deies, ja que et precipici, no? Són càrrecs que costen molt de mantenir per les estructures i perquè arribes i t'has de fer un lloc amb eines o amb recursos o amb competències que són masculines. I si tu no ho ets, difícilment trobes l'encaix. Jo crec que ens hem de fixar molt en les competències. Jo ara faig una pregunta a les universitats. Puc fer preguntes, no, Sílvia? A les universitats, als veïns, als ciutadans, no ho sé, als joves. Quina policia volem avui en dia? Quina policia voldríem? Si ara féssim un qüestionari i preguntéssim quin tipus de policia volem, estic segura que moltes de les competències d'avui en dia, dic d'ara mateix, serien de les competències que hem parlat abans. Empatia, treballar en equip, proximitat, ser facilitadores dels problemes, treballar en xarxa. Aquestes són competències molt enfocades a nosaltres, són les nostres competències. Aleshores, què passa? Que tot i tenint aquestes competències, no estem en aquests llocs. Jo penso que hem de focalitzar cap aquí, cap a aquest canvi, no? D'estructura, canvi de competències i obrir aquesta mirada. De tota manera, senyora Manresa, els estudis ens demostren que aquestes competències, que n'hi diuen aquí les soft skills, no? les toves són les absolutament imprescindibles en aquest moment per liderar. I cada vegada més, ja abans de la crisi, anàvem pujant, en detriment, per dir-ho així, de les més tècniques. Les interpersonals, i en especial la comunicació, però les interpersonals a l'hora de dirigir equips, com a les més demandades per les empreses. Però torno a la pregunta, quotes sí o no? Què diu la senyora de Tri? Bueno, les quotes estan i malauradament estan perquè si no fossin encara estarien pitjor. Jo no sóc a favor de les quotes, mai ho seré i em fa molta pena però vull tornar un pas enrere. Abans parlàvem de sostre de vidre, però jo també crec que hi ha un sostre de ciment, que encara és més difícil, que és el nostre també. El nostre com a dones. Torno a insistir en això perquè les primeres que pensem, ai, tu creus... I jo sempre dic, tenim que passar del és que no podré, és que no sóc suficient, és que com ho faré, al i sí. És a dir, ens tenim que atrevir perquè tenim totes les competències i totes les capacitats i tota la preparació i la demostrem a la universitat, però després en el dia a dia bueno, comencem a fer-nos més petites. Hi ha un tema també a l'empresa i ara és el moment, Ara estem en un moment molt especial i jo sempre dic, hem après alguna cosa aquesta pandèmia? Perquè ojalà haguem après alguna cosa, perquè hi ha uns valors emergents al món, a l'empresa, però també a les institucions, que jo ho resumeixo en quatre coses. El cuidado, el cuidar, la humilitat, la flexibilitat, la resiliència i la cooperació. Aquestes quatre coses ho tenim les dones molt, ho tenim molt interioritzat perquè forma part de la nostra manera de pensar, de sentir i d'actuar. Llavors,
és el nostre moment de que aquest lloc que ens correspon no sigui un lloc temporal, sigui un lloc, per buscar un equilibri, una complementarietat que és necessària per crear nous models de negoci. A mi hi ha una cosa que em preocupa, parlant de la gent jove que deia la Candela, és que el món, per exemple, de Silicon Valley, l'altre dia parlava amb un empresari que va molt per allà, i no d'ara, de la pandèmia d'abans, jo li deia, escolta, com són les startups d'allà? I em deia, bueno, s'estan replicant models masculins dels anys 80. I aquí, per exemple, jo soc membre també, estic molt, molt ficada en món de dones, d'una business angel formada per dones que volem ajudar, invertim i ajudem a emprenedores dones, que estiguin en el bord, que siguin dones. Perquè les dones emprenedores, quan van a fer un pitch per buscar inversió, les preguntes que els hi fan els inversors a les dones, i ho sé per ciència certa, no són les mismes que per a l'home. Llavors, què vull dir amb això? No sé si estem ara a la gent jove i amb el nou model d'emprenedoria start-upera fent passos enrere, i això em preocupa moltíssim. No sé si m'he passat de la pregunta, però és una inquietud que la poso del manifest perquè l'estic veient. I ara que s'hi referia, sòcia de We Rock Capital Women Business Angel, quines preguntes fan els inversors a les dones i quines fan els homes? Senyora Detri, quines són les diferències? Quan, ja sabeu que quan és un pitch tens 5 minuts, bàsicament 5 minuts, per defendre el teu model de negoci, perquè arriben 5 propostes i són preguntes molt expeditives per als dos, homes i dones. Però a les dones sempre hi ha la pregunta, a part, evidentment, de facturació, beneficis previstos, model de negoci, a quin va, el client potencial, això. Però sempre hi ha l'edat, per què tenen que demanar la meva edat? Sempre estan pensant, ui, aquesta dona té 30, ui. És a dir, sempre hi ha aquesta mirada, com sempre hi ha hagut, però encara segueix, de dir, ostres, potser es quedarà a tindre família. Quan dic, és plenament compatible la família, nosaltres crec que som un exemple. És a dir, jo també tinc dos nenes i he compatibilitzat la meva vida personal i professional. És a dir, encara que ara mateix ens tenen que tornar a preguntar si quants anys tenim i si tenim ja família o si la pensem tenir, pues això en el segle XXI està passant. És a dir, està passant i en teoria no es tindria que fer aquesta pregunta. Als Estats Units no es poden fer, però aquí a Espanya s'estan fent. Sí, certament. En els currículums dels Estats Units, a més, ja no es veu el gènere, pot no haver-hi la foto perquè no es vegi ni Exacte. El gènere ni la raça, sí, i sí. Tampoc la data de naixement perquè no pugui haver discriminació per raó del gènere. És a dir, sí. Sigui raça, sigui edat o sigui gènere, aquestes dades han desaparegut dels papers. Dels currículums. L'accés a entrevistes personals, llavors sí. I trobo molt interessant això que diu, no? No cal i, de fet, no haurien de fer aquesta pregunta, però la qüestió és, en el moment en què la fan, es pot no contestar, però qui no la contesta pensa si la resposta li anirà en detriment de les seves oportunitats, no? Si no contesta, si vol tenir família, doncs potser això generarà un malestar. Jo no sé com ho veuen vostès, recordo que algú a vegades havia recomanat menteix i digues el que convé. I ja està. Ja que la pregunta no s'havia de fer, digues el que et sembla que convé en aquell moment. Això és la teva vida privada. Què diu la doctora Calle? Quota, sí o no? Jo penso que el tema de les quotes va anar bé en un moment, potser per incorporar la cultura del debat respecte al tema, no? Potser va ser quan, d'una manera seriosa, tothom es va posar d'acord de que era important parlar d'aquest tema i, sobretot, en els entorns polítics es va avançar moltíssim. Jo no estic tampoc d'acord amb el tema de quota. Jo el que crec és que ha d'haver equitat d'accés, o sigui, ajudar tant a l'home com a la dona perquè arribin de la mateixa manera a aquest lloc, perquè també no tot serveix, no totes les dones són capaços de fer-lo tot, igual que no són capaços tots els homes, no? En el qual hem de ballar
per aquesta situació, per veure de quina manera, no?, fem que les dones siguin capaces. I ara, escoltant a la Natali, jo també un altre tema, no?, que jo crec que aquí les dones tenim molt a fer. Jo tinc una anècdota d'un dels centres on vaig estar, que no diré el nom, que volíem incorporar una dona jove, cap de servei, que acabava de tenir una criatura, que a més era una criatura que tenia dificultats. I era una dona molt, molt, molt empoderada i que tenia molt clar que podia fer el tema. I l'únic que em va demanar és que una tarda a la setmana tenia que sortir a les 3 de la tarda. Això fa 15 o 20 anys. Ho vaig posar sobre de la taula, no?, del que era el meu jefe, i la contesta va ser no, és que no és possible. Va ser una de les vegades que em vaig tenir que posicionar i dir, bueno, si aquesta dona no és possible, donant-lo tot, de tenir aquesta situació, malament anem. A la qual cosa, més que quotes, és de quina manera entre tots, i sobretot les dones, són capaces de facilitar aquesta situació. Jo també, com la Natalí i la Cristina, estic en molts grups de dones, específicament, no?, en el grup 7, que també tenim aquí a la Susana, que l'acabo de veure, i el que fem contínuament és això, és reivindicar. Per exemple, quantes vegades veiem en la premsa escrita, no?, a jornada de debat del no sé què, tot homes, no hi ha cap dona. En la qual cosa, quotes relativament, que entre nosaltres ens hem d'ajudar a aquesta equitat d'accés i facilitar des de la flexibilitat a reivindicar que hem d'estar, sí. A propòsit del que diu la doctora, ara li dono la paraula, que ja estava pensant ara mateix en el que em deia l'Anna Schlegel, Anna Navarro Descalç. Anna Schlegel és d'Olot, ha estat la vicepresidenta de NetApp, la dona tecnològica més influent del món, molt probablement que la coneixen, i deia coses que semblen molt senzilles. T'has de fer llistes de quan vagis a negociar, no és només l'horari i el sou, sinó tots els elements que necessitaràs, tecnològics, les persones, els equips, és a dir, totes les altres coses que creus que són necessàries per al desenvolupament de la teva feina. I també això, per exemple, doncs, si tu necessites una tarda a la setmana, doncs, o dues, o el que sigui, que no sigui viscut com una sensació de culpa o de demanda excessiva, sinó que ja en els inicis de la negociació hi sigui. Amb el ben entès que la millor manera, que abans també s'hi ha referit la Detroit amb la seva feina a les xarxes, és que hi hagi xarxes de dones que s'estiguin donant suport de totes les edats i de tots els sectors. La senyora Manresa volia dir més coses. Sí, ara que deies això de la xarxa, la Xarxa Europea de Dones Policia té un lema, una dita que és molt maca. Elles diuen, si detrás de todo gran hombre, detrás de todo gran hombre hay una gran mujer, darrere de tota gran dona hi ha una xarxa de dones donant-li suport. Mireu, Interpol, per exemple, sempre diu apostem per la igualtat i per la diversitat en les nostres convocatòries. Jo crec que falten eslògans i temes de debat dintre, diríem, dels cossos policials. Jo és que no he contestat la de quotes. Nosaltres tampoc apostem per les quotes. Apostem per fer atractiva la feina de policia, per visibilitzar-nos més, perquè les noies joves vegin que elles també poden arribar, que és una professió de futur, que és una professió també femenina i que la societat, així com el camp educatiu i el camp de la salut, hi ha moltes dones, jo sempre dic, tots aquests camps on hi ha cura de la gent, on no, estem abocades moltes dones, en el de la seguretat, per què som majoria homes? Per què? Jo crec que hi ha una necessitat de traure a més dones i a més dones joves, i això només ho farem si fem de la professió atractiva i fent-nos molt visibles a les xarxes, en els mitjans i amb actitud operativa, que tu abans ho deies també, Sílvia, perquè durant molts anys sí que hem sortit en els mitjans o se'ns ha visibilitzat, però fixeu-vos, jo recordo de moltes campanyes, a l'home portant l'actuació i la dona policia sempre darrere, o amb el portàtil, o atenent amb un ballet, o amb un nen. No,
campanyes on nosaltres ens veiem també operatives, sent capaces de tirar endavant qualsevol tasca. Jo crec que aquesta és el gran repte, no fer atractiva, jo parlo per mi, la nostra professió a dones joves. Interessant el que diu la senyora Manresa de la imatge de posar-se darrere, o jo ho dic, perquè aquí veig moltes senyores i de vegades doncs, hi ha les empreses a les àrees i fas alguna cosa amb un col·lega masculí i amb ell el fotografien de front, no? Frontal, i llavors diuen que t'hi posis de costat, no? Com les fotos del segle XIX blanc i negre dels matrimonis. Jo aquesta conversa l'he tingut amb fotògrafs. No em posaré de costat, no el complemento. Som tots dos. Atenció a la manera en què sortim en les imatges. Si et poses de costat, estàs dient que ets fixat, el trosset que se t'ensenya no és res en comparat amb això. Atenció a aquestes imatges, que es té a veure amb el que diu la Cristina. I també, diríem, i aquí m'hi reconec, no? De vegades com a periodista, doncs veureu a la televisió un reportatge i el periodista o la periodista va preguntar algú pel carrer i és una parella d'un home i una dona i d'una manera presa i inconscient primer li posa el micro a l'home a veure què opina sobre allò i després li posa a la dona. Doncs també d'una manera alegre se li ha d'anar dient a qui sigui, no, escolta, a mi jo l'entesa sóc jo o ella és l'entesa, saps? És a dir, com anar agafant l'espai, no sé com ho veuen, en comptes d'esperar que te'l donguin, perquè si has d'esperar que te'l donguin, malament, sinó entrar, quedar-se i avançar. Vaig més enllà. Jo, Cristina, mira, respecte a això que dius, que penso que és molt important. Clar, la realitat del sector salut és una altra. Nosaltres, el 75% de les professionals són dones. I sí que és cert que ara tenim la gran sort de tenir 4 dones que lideraran la sanitat de Catalunya i que estic super, super contenta, però no és la realitat. Jo vaig ser la segona dona gerent de l'ICS, una institució que té 50 anys d'història, i sóc la primera directora general de l'Institut Català d'Oncologia amb 25 anys d'història. A la qual cosa, en sectors i en entorns on hi ha molta, molta dona, hem de reivindicar aquest accés a llocs directius, perquè sí que hi ha moltes dones en segons i tercers nivells directius, molt més operatius, molt des de les que porten el que és el dia a dia. O sigui que, d'alguna manera, també posar en valor i empoderar a les dones perquè puguin accedir, és molt important, que lliga el que dèiem abans de la gent jove i la gent que ara comença. En el nostre sector es diu, ui, és que no tenim relleu generacional. I tu mires i tots són homes de 70 anys que porten 30 anys apotronats en el seu lloc i que dius, home, no, és que no és veritat. És que no estem veient en un sector on majoritàriament som dones i que sí que tenim talent, i que no és un toma de quota, si és de fer-lo fàcil, perquè puguin arribar. Doctora Calle, fixi's, a la policia aquí, diríem, és que tinc a la Candela, hi ha la Cristina Manresa aquí, en aquest quadrant de la pantalla, hi ha més homes policies que dones. I al capdamunt de les empreses també hi ha més homes que dones. Però en la medicina, i ara parlo ja en el periodisme, hi ha més dones. Però hi ha des de les facultats fins després exercint la professió. Però, en canvi, en les estructures de comandament no que no hi ha més dones. És a dir, no garanteix res que la professió s'hagi feminitzat, sinó és que es tendeixi a rebaixar els sous. Això sí. Però no garanteix res pel que fa a la responsabilitat. Llavors, no sé, ara ho diré d'una manera molt bèstia. Diem, hem d'empoderar les dones. I estarien més d'acord amb dir més val demanar perdó que demanar permís? Saben què vull dir? És a dir, ocupar l'espai i ja algú et dirà no, que està aquí esperant que t'hi portin? No sé, jo em tiro molt a la piscina. Ja ho veuen. Què diu la doctora Candela Calle? No la sentim. Mira, absolutament d'acord. A més, mira, penso una cosa. Les dones són capaços de demanar perdó.
Són capaces, són capaces. Quan no fem algú bé, podíem, podíem perquè tenim aquesta transparència, no? Que abans les tres compartíem, no? En el relat i en el plantejament. I jo penso que ha de ser aquest fil conductor, no? I que tornem al concepte d'abans, de quina manera són capaços, no? D'empoderar-nos i de dir que són capaces d'accedir, d'accedir i de fer el que fa un home i per suposat. A veure, veig que tenim una pregunta del Jordi Afonso, el secretari de la Federació de les Associacions d'Àfrica Negra de Sabadell i Catalunya, i demana si es podria pagar una baixa de maternitat o de paternitat que fos llarga en el temps, que fos llarga, com es fa d'altres països europeus, i així es podria fomentar la natalitat. Llavors diu, això podria ajudar que les dones poguessin seguir a la feina. No sé si com ho veuen. Gràcies per la seva pregunta, Jordi Afonso. Què diu la senyora de Twinkies, la de les empreses? Bueno, s'ha d'allargar les baixes o no? Ara estava llegint que hi ha una... La Rosa ha fet... És una molt bona proposta sempre que aquests permisos es reparteixin 50-50 del pare a la mare, perquè sí. Bueno, és que anava a dir el mateix. Gràcies, Rosa, per contestar, perquè, clar... Però ara ja ho és, no? Legalment, és a dir, això ha canviat. Els homes han d'agafar també el permís de paternitat, ja no és voluntari, no? Però jo també coneixo en entorns masculins on l'home, encara que li que tingui el dret, no l'està utilitzant, tampoc. És a dir, té el dret i un directiu d'una empresa potser té el dret, però no el fa per a lo que diran. És a dir, que al final tornem encara que estigui la, diguem, el dret de fer la baixa com la dona, no tots els homes l'estan fent. I no sé si vosaltres teniu exemples, però és així. I llavors dius, ostres, estem relegant de nou a la dona a la baixa maternal. Jo crec que té que ser el 50-50, perquè com tu deies, Sílvia, els nens els hi fem entre dos. Pregunto, que ara no sé si estic mal fixada, si la baixa de paternitat finalment s'ha fet obligatòria. No sé si aquí hi ha algú que ens ho pugui dir. De paternitat obligatòria. O sigui, la tenen, però jo crec que no és obligatòria agafar-la. Així com la dona, les primers 4 setmanes és obligatori per un tema de salut que la prengui, després tu, si vols donar-te d'alta, et dones d'alta. Bé, aquí la doctora la Calle potser ho sabrà millor que jo, eh? Sí, no és obligatori, eh? Per a l'home no ho és, no ho és, eh? No ho és i la dona és opcional, opcional també, eh? Hi ha dones que no l'agafen, eh? I jo estic absolutament d'acord en el que estem dient, eh? En el tema de que aquí sí que hem de fer el tema de la conciliació mútua, no? Dels homes i les dones. Tu deies molt bé a l'inici, Sílvia, el tenir fills és un projecte de vida, és un projecte que forma part, no? De l'entorn de cadascú de nosaltres i no és un tema unilateral, és de dos. Però si és de dos, no? Tenir un fill ha de ser de dos, el tenir aquesta responsabilitat, no? En la qual, absolutament d'acord amb el que esteu dient. Jo és que a mi el terme conciliar no m'agrada, corresponsabilitat. És que, escolta, la criatura és de tots dos i nosaltres el que demanem als nostres companys, jo el que demano als nostres companys és això, corresponsabilitat, que cedeixin una mica de poder, que siguin generosos. A mi la paraula generositat m'agrada molt, perquè de vegades en llocs de poder, bueno, és difícil que la gent sigui generosa. Generositat, no venim a treure'ls-hi al lloc, senzillament anem a compartir, comparteix tu quota, no?, a casa, i sigues corresponsable i deixa una mica de la teva quota de poder per poder-la compartir entre tots i veure com això funciona, que segur que funciona molt millor. Aquí també, parlant d'això, jo igual d'acord amb la Cristina, la corresponsabilitat. Però fixeu-vos, l'altre dia estava mirant i la primera llei de conciliació, que és de l'any 1999, la fan els advocats. És a dir, i no tinc res en contra dels advocats, però d'alguna manera ja la paraula conciliació des d'un punt de vista jurídic és posar en contra una cosa i l'altra, quan en realitat tenim una línia de vida. És a dir, tenim una línia de vida i en aquesta línia de vida tenim una vida familiar, personal i una vida professional.
I d'alguna manera, i homes i dones, eh? Estem en la mateixa situació. Llavors, jo crec que ja no és un tema d'homes i dones, és a dir, s'ha d'entendre, i això és un canvi de paradigma molt important, però s'ha d'entendre que cada persona, la seva etapa de la vida, en el seu moment vital, està en una situació determinada. Mira, jo he fet el PDG a l'IES i jo me'n recordo encara fa molts anys, que tots els que acabaven a l'MBA de l'IES, molts nois, el primer que anaven era a la banca d'inversió a Londres i feien unes feines que guanyaven molts diners, però hores i hores i hores, i oblida-te de la teva vida personal. ¿Vale? Va arribar un moment que inclús aquestes banques d'inversió o inclús les Big Four, les empreses de consultoria, ara no diré noms, grans, comencen a tenir problemes a l'hora de captar talent, perquè el talent també vol anar al gimnàs, talent masculí i femení, vol anar al gimnàs, vol estar de fin de setmana, de cap de setmana, perquè al final els consultors de les Big Four treballen els caps de setmana i treballen tot el dia fins a les 10. És a dir, això també està canviant, però ja no és homes i dones, és que són etapes de la vida que naturals, és el cicle vital que també s'ha de tenir en compte. Sí, i aquí el lideratge, que després parlarem... Molt important. Jo m'agrada molt això que estàs dient, Natalí, del moment de vida, no? I vincular també el que diu la Cristina de la corresponsabilitat, perquè quan parlem de la dona jove és tenir fills, però quan parlem de les dones de la meva edat és cuidar els pares. I això també és una barrera, perquè les persones que comencen o les persones que estem ja més cap al final de la vida laboral i que també volem continuar fent-lo i que hem de tenir aquestes facilitats, no? I aquesta corresponsabilitat, a la qual aquesta mirada que deies, no, Natalí, en cada moment de vida una situació diferent, jo penso que és important. També hi ha moltes dones que decideixen que no volen tenir fills, moltes parelles que decideixen que no volen tenir fills i també se les ha d'escoltar. Moltes dones que al revés, que no volen treballar perquè volen tenir fills i estar a casa. És aquesta pluralitat. Jo penso que no és blanc ni negre. Exacte, no és ni blanc ni negre, sinó ha de ser tot molt individualitzat, si de veritat el que volem defensar, no? És el rol de la dona en la societat i en la societat des d'una mirada molt més ampla. Sí. Penso que és una cosa com per assenyalar també la diferència com del concepte que hi ha al darrere, que ho deia ara la Natalí també i la Cristina i la Candela. La idea que hi ha al darrere de conciliar, quan has de conciliar alguna cosa, és que estan realment enfrontades, no? És a dir, estan barallant-se, mentre si no ja no caldria conciliar-los, no pas un acte de conciliació, és perquè estan enemistades els dos tipus de vida. I molt més interessant parlar de la corresponsabilitat, però llavors seria d'homes i dones en relació a la vida personal o a la vida familiar, però sí també al temps personal i al temps professional. I ara introduiria un element que penso que valdria la pena que parléssim. Nosaltres vèiem, ara fa pocs dies, que les dones tenen més tendència a teletreballar, a quedar-se a casa, que els homes, perquè pensen que d'aquesta manera podran portar, en general, les que tenen edat, nens amb edat escolar, podran portar els nens a l'escola, anar-los a recollir, engegar la rentadora, bueno, ara ja no, perquè aquella hora és molt cara, no? Diríem, però preparar el dinar, totes aquestes coses. Mentre que els homes no valoren de la mateixa manera el teletreball i a la que realment les restriccions de mobilitat han baixat, han corregut novament a l'oficina. Adéu, carinyo! Bum, cap a l'oficina. Què comporta això? Que les decisions pel que fa a promoure persones en l'àmbit professional es prenen en el despatx i allà hi ha moltes dones, i m'agradaria que vostès ho valoressin també, els hi poso la dada, moltes dones que no hi són perquè estan teletreballant i per tant tenen les reunions així formals, però no es troben aquell company en el cafè, no estan en el passadís, no se'l troben a l'ascensor, no diuen, escolta, això que em deies d'aquest lloc, que és un minut, no cal muntar un link i tota la història, de manera que el teletreballant
treball pot acabar sent una trampa per a la carrera professional de les dones. Això ho estem vivint ara. M'agradaria que vostès hi poguessin dir el que en pensen des de les seves respectives àrees de responsabilitat. Senyora Manresa, vostès no teletreballen els policies? Clar, és que nosaltres no teletreballem. Ha sigut en casos molt puntuals, però estem tots operatius al carrer. No ho vam fer ni per la pandèmia. Clar, això no els afecta. Que en aquest sentit no puc. Senyora de Tria, les empreses, vostè ho ha vist. Sí. I realment, bueno, ara hi ha moltes empreses, sobretot les grans corporacions que han tingut a tota la gent obligada a estar a casa, al setembre hi ha una tornada, ¿vale? Hi ha una tornada, però estic totalment d'acord, Sílvia, amb el que tu dius, els homes, i a més, ara m'estava recordant exemples, no? De seguida van cap allà perquè la xarxa de relacions de l'empresa és molt, les relacions informals és molt, molt, molt important. I al principi veiem el teletreball com un xollo, de dir, ostres, és un xollo perquè llavors, fixa, o sigui, m'estalvio temps de tal, però tot el temps que m'he estalviat és temps que teníem per anar a l'autobús, per descansar, per pensar, per llegir, per passejar. És a dir, que és una trampa. I jo penso que tenim que fer un mix, és a dir, tenim que anar. I hi ha una data també molt important, que segurament amb l'estudi que esteu fent, que és que hi ha molta gent que no vol tornar a treballar físicament. I l'altre dia estava amb una... És una petita empresa, però el que em va dir és que, de Madrid, és que mi equipo no quiere volver a la oficina. I jo li vaig dir, pues tienes que hacer algo, perquè és un símptoma de que hi ha un problema addicional. Però Amazon, Google, grans empreses faran tornar tota la gent a partir de setembre. Sí, això ha sortit recentment. Llavors, jo crec que té que haver-hi un flexi-work per a homes i dones, però això de quedar-se sempre que puguis a casa per optimitzar el temps, que és molt multitasking de la dona, perquè les dones som els hipermultitasking, per això és en detriment del nostre temps personal nostre, perquè al final és l'últim que fem, i és en detriment de crear xarxa, perquè la xarxa no solament la tenim que crear com estem totes, amb associacions de dones. Tenim que crear xarxa a les empreses i no solament entre dones. Tenim que buscar homes que tinguin essència femenina. Al final, ho he dit abans, homes i dones tenim les dues coses. El que passa que, bueno, doncs una cosa més desenvolupada que l'altra culturalment parlant. Però ens tenim que apoyar també amb homes a l'empresa. Perquè si anem soles a l'empresa ho tenim malament. Estic mirant el xat i estem en els últims 20 minuts. Els demano a tots que intervinguin i a totes. Sí. La Rosa Gubianes ens diu... L'Olga s'ha hagut de marxar, donar les gràcies. Gràcies també, l'Olga. Ens diu que hi ha pocs homes en aquestes jornades i que mentre no hi hagi homes que s'impliquin en la igualtat, no aconseguirem la igualtat. Segurament això és veritat, però encara que n'hi hagi poc, s'ha de continuar anant endavant, no? Llavors, aquí sí que vaig a dir-los, i diu, bona tarda, soc Susi Moreno, treballo a l'Ajuntament de Pacs, represento el casal de la dona, se n'ha d'anar, felicita la Diputació, nosaltres també, aquestes senyores són unes cracs, totes tres, a aquestes jornades, i està prenent nota perquè diu que aprèn molt, i posa l'accent també en les xarxes de dones perquè hi ha complicitats, i no deixar de treballar per aconseguir la igualtat. Diu, a Pacs ja tenim constància que moltes nenes tenen molt clar que volen ser dones pageses i es formaran per aconseguir-ho. Moltes gràcies i fins aviat. No sé si voldrien dir alguna cosa a propòsit dels homes i l'igualtat. Necessitem que ens escriguin ara, que ja acabem. Homes que... comencem a veure articles d'homes que diuen estem fins al capdamunt, que tot sigui culpa nostra. I potser podríem pensar que estan desubicats, desnortats, desorientats, que han perdut molt el seu rol. I ara seré com dolenta. Com es pot ajudar aquests homes? Però tens raó, Sílvia, sí, encara que ho diguis de conya, abans ho deia la presidenta, aquestes estructures creades
a vegades tampoc són fàcils, eh? No és senzill tampoc en el món complex en el que vivim, en l'exigència i amb la complexitat dels problemes que tenim. Jo sí que penso que de vegades hi ha homes que tampoc se senten còmodes en aquestes estructures, en com està tot muntat. El que passa que o es deixen portar o no ho diuen i de vegades tampoc et fan costat. O t'ho diuen a fora de, no? Fora del guió, en aquesta trobada informal. Sí, potser faltarien, no? Homes més valents per dir, doncs jo estic d'acord amb ella, això no pot continuar així, això ho hem de trencar, hem de ser més pragmàtics, hem d'anar per feina i ens hem d'ajudar uns als altres i hem de compartir. Tenim el xat obert, eh? Estem als últims minuts. Què anava a dir? Però, no sé si la doctora Callo. Cristina, avui en dia hi ha por. Hi ha gent que... Sí, final, jo també ho crec. Estem en un moment on hi ha incertesa, molta incertesa, molta inseguretat, tant dels homes com de les dones, perquè és veritat que jo he, i no diré noms tampoc, però grans corporacions que ara, clar, amb el tema de la diversitat... quan hi ha una possibilitat de promoció, posen directament a la dona i els homes es senten de dir, bueno, ara què passa? Que ja no ens ponen ni en la llista, no? És a dir, que jo sempre penso que no és blanc ni negre i tenim que treballar junts. Avançarem i transformarem aquesta societat i aquestes empreses i aquest món que deixarem als nostres fills, un món molt complex, si comencem de veritat a treballar junts i a sumar la nostra essència femenina amb l'essència masculina, a sumar junts perquè si sumem realment transformarem, perquè necessitem una mirada, o sigui, és com anar així, és a dir, o així, eh? Si cadascú té solament l'ull masculí o l'ull femení i no obrim els dos ulls, ostres, ens quedem amb la meitat de la pel·lícula i necessitem per transformar, perquè estem en un repte molt important i deixant una societat complexa als nostres fills, un atreviment. Però hi ha por. I la gent és temerosa de tirar endavant. La Marta Milà les felicita també a totes les ponents. Estem ja als últims minuts. Jo els demanaria, vostès han començat dient jo volia ser policia, jo volia ser metge, jo em volia dedicar a l'empresa. I després van decidir assumir rols de comandament en els seus àmbits. Si tornessin a néixer, tornarien a assumir aquests rols de responsabilitat o, dit d'una altra manera, estan contentes d'haver decidit que sí, que volien dirigir, malgrat les dificultats que han tingut? Què diu la senyora Manresa? Sí, absolutament. El que dèiem, hem ajudat o hem aportat, hem transformat, jo vull pensar això, no? L'organització. Mica en mica i amb el nostre testimoni o amb la nostra presència, jo crec, m'agrada pensar-ho i crec que és així, he estat referent de moltes altres dones, perquè així m'ho han dit, i han pogut veure que si jo he arribat, elles també són capaces, poden ser capaces d'arribar. I jo crec que, bueno, que és molt maco. L'altre dia un home, un comandament m'envia, bueno, sí, un comandament m'envia la foto de les seves dues filles, dues nenes petites, i diu, mira, aquestes són les meves filles. Jo de gran vull que siguin com vostè, comissària. Que maco. Ja està. Què diu només per això, no? Ja s'ho val, eh? Ja s'ho val. Què diu la doctora Calla? I tornaria a ser metge i a voler dirigir institucions? Sí, Sílvia, jo tornaria a fer, crec que el 80% o el 90% de lo que he fet. I sempre m'agrada recordar, jo penso, la decisió de les decisions més difícils de la meva vida. Acabava de quedar-me viuda, feia 2 mesos que m'havia quedat viuda, i el conseller Comín m'ofereix dirigir l'empresa més gran de Catalunya, 42.000 treballadors, 3.000 milions d'euros de pressupost, i no m'ho vaig pensar, vaig dir que sí. I vaig dir que sí per lo que estem dient ara, perquè vaig creure que estava amb la fortalesa professional i personal per a tirar endavant. En la qual cosa, Sílvia, segur que tornaria a dir que sí i tornaria a fer el que he fet. Gràcies, doctora Calle, per a més
compartir amb totes nosaltres i tots nosaltres aquests moments tan personals i difícils on semblaria que les decisions sabem que són importants i costen de prendre. Senyora de Trí, i vostè tornaria a dir, sí, jo, hi poso. Jo absolutament, absolutament. I com a vegades es diu, no? Tornaríem tot el que sé, ara, tampoc, perquè seria un bicho raro, llavors, no encaixaria. Jo crec que la vida són etapes, són moments vitals i tornaria i inclús, jo també, el 80%, segurament m'hagués atrevit una mica, ara penso, m'hagués tingut que atrevir una mica més dintre de lo que m'he atrevit. Però tornaria i de fet, jo sempre, tota dona que em truca i que em diu, dona i home, però sobretot són les dones que em truquen, escolta, pots fer un cafè? Jo sempre, un cop vaig muntar la meva empresa, el meu sentit, el que m'agrada a mi, i és que qualsevol persona que em demana ajuda, això és molt femení, el cuidado ho tinc molt inherent. I no dic que no a ninguna persona, evidentment, tampoc tinc cua, però sempre, escolta, un cafè, un dinar, sempre tenim que prendre cafè i dinar i ajudar aquelles dones que estan a vegades en un impàs, que tenen, ajudar-les a donar-les aquesta energia i a donar-les una empenta perquè ens tenim que autoempoderar, però a vegades també necessitem un cop de mà per empoderar-nos. Tenim un potencial brutal, però això, evitem el sostre de cement que ens marquem, atrevir-nos i, escolta, si fem errors, no passa res. Els homes ho fan i se queden tan... Nosaltres és com... Tot té que ser perfecte. I al final, Pareto, que coneixeu sempre tots, Pareto és un crac, l'80-20 al final. No vulguem ser perfeccionistes, no vulguem fer tot perfecte. Arribem al 80 de lo que sigui, però arribem bé, amb seguretat, amb empenta, amb energia. Moltes gràcies. Estic emocionant. Sí, ho veig, però està bé, ens estem emocionant totes i també amb les intervencions que... Sí, que maques. ...en el xat, ara la Sònia, que ens felicita, gràcies a la Rosa Gubianes. Agafo aquesta idea, senyora de Trey, que en tot cas, una mica menys diu no, en tot cas hauria hagut, si tingués una segona oportunitat, d'anar, o sigui, cloc, una mica més endavant encara, Una última idea que vulguin dir per acabar, flaf, a manera, no sé si de síntesi, de consell o del que creguin que pot ser útil en aquest treball que estem fent avui juntes i junts. Va, la senyora Manresa. Bé, el que continua treballant, continua doncs, en el lloc, apretant i sempre endavant. Jo... Saps què passa? Que veig a tantes dones que conec i que estan aquí presents que m'hagués encantat doncs, tenir més temps per establir més un debat perquè són dones que jo les he escoltat en altres conferències i us agraeixo molt que estigueu aquí, que ens estigueu escoltant i donant aquest recolzament. M'ha encantat estar aquí per si no tinc més oportunitat de parlar i sempre endavant i amb força. Gràcies. Gràcies també a la Carme Guernica, a la Vanessa Casanovas, a la Carme Pilar, que van dient-nos coses. A veure, una última idea, senyora de Trí, última. Pues jo diria, a més ara que estem a explorar, fer el que ara es diu el reskilling. Tenim que aprendre sempre. No de dir, mira, ja està, ja sóc licenciada. No. L'aprenentatge continu, això és molt important, i l'aprenentatge ens obre portes i finestres, ens fa que entri l'aire fresco. Tenim que col·laborar dintre de les empreses, dels projectes, com després amb xarxes de dones, que això ja ho comencem a fer bé, però ara col·laborar dintre de l'empresa, no tindrà por i buscar aliats. I després, ambició i actuar. No tindre por, llançar-se, perquè necessitem... L'home és ambiciós, però la dona tenim que ser ambiciosa. En el bon sentit, a vegades l'ambició la veiem com una cosa negativa. No, l'ambició de aconseguir coses per compartir, no per l'ego de cadascun o per l'interès individual, sinó per el bé comú. No oblidem que necessitem projectes que tinguin impacte a la societat. I això el farem en equip, no ho farem individualment.
Doctora Calle, per acabar, què diria? Sí, doncs jo també un missatge de confiança. Jo crec que si les dones tenim confiança podrem aconseguir, no?, tot el que estem dient. I potser un tema que a mi personalment també m'ha ajudat molt i que penso que aquí les dones són molt fortes, i és la xarxa d'amigues. Jo crec que en moments difícils, no?, de la nostra trajectòria professional, personal, professional i personal, mútua, tenir una xarxa també d'amigues, sí, no?, que d'alguna manera puguis compartir moltes coses també és molt important, no? I quan tu deies ara, no, Natalí, aquesta visió global, logística que hem de tenir de nosaltres mateixos, no? I no descuidar lo biopsicosocial, el tema aquest també és molt important. I vull agrair a totes les amigues que m'han acompanyat i m'acompanyen a la meva vida. Doctora Calle. Sororitat, que diu la Rosa Rubina. Sí, m'enviava una amiga, allò que ens envien per WhatsApp, diu, t'hi has fixat que la paraula amiga té les mateixes lletres que la paraula màgia? Oh, mira. Oh, que maco, això. Sí. I tant que sí, o sigui, és un sac que m'hem trobat. Sí, sí. M'ho enviaré les amigues també, eh? Que maco. Sí, senyora, sí, sí. Detriz, doctora Calle, senyora Manresa, un plaer avui estar amb totes vostès. Gràcies a totes les persones que ens han acompanyat al llarg d'aquesta hora i mitja, que efectivament, com deien, s'ha fet curta. Voldria agrair també a la Sandra García, la Laia Franco, la Sole Rodríguez, que ens ho han fet tan fàcil des del punt de vista tècnic. Ara preparem-nos això, fem un xat comú, fem les proves. A la senyora Lluïsa Moret, a la senyora Alba Bernosell, també, doncs, que hagin estat ajudant-nos, a la Teresa Llorenç, a l'Helena Lladós i a la Laia Franco, a la presidenta, i en fi, penso que és una gran cosa que des del Lab Bombeson, doncs, es vagi fent treballs per avançar en aquest cicle ara, però en d'altres que es puguin fer per la igualtat i la sostenibilitat social a la Diputació. Un plaer. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. A tu, Sílvia. Adéu. Moltes gràcies. Bona tarda a totes. Moltes gràcies. Adéu. Bona tarda. Adéu. Adéu. Adéu.